Molt bones, sóc en Roger, sóc graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport, instructor de Pilates, i avui us faig aquest tercer vídeo doncs, per continuar el que hem fet aquests dies. Vam fer dues sessions amb exercicis de Pilates i avui fem aquesta tercera, que també us proposo tres exercicis de Pilates en els quals treballarem una mica esquena, sobretot la columna, i les cames. Llavors començarem. Com sempre, no us demano res que sigui fora de sèrie, accessoris suplementaris, sinó una màrfaga i ganes, molta energia per començar la sessió. Llavors, començarem. El primer exercici que jo us proposo es diu rollover. L'altre dia vam fer el roll-up, que era la pujada de columna, doncs avui farem al revés. Farem aquesta torsió per treballar el quadrat lumbar, columna cap endarrere. Ens assentarem. I un cop assentats, ens posarem estirats de cúbit supí. És a dir, mirant panxa amunt, cara cap amunt. Un cop estirats, posarem els braços al costat del cos i molt poquet a poquet farem un treball de columna en el qual treballarem recte anterior, quadrat lumbar i isquiotibials cap endarrere, poc a poquet. Primer, pugem cames inspirant i un cop les tenim elevades, farem el moviment expirant cap endarrere. Moviment de columna. Un cop aquí, separem una mica les cames inspirant. Marquem més el taló i fem molt lentament, expirant, baixada de columna, poc a poquet, dorsals, lumbars i sacre. Tot això ho farem aquesta baixada expirant. Baixem cames, entre repetició i repetició ens agafem uns segons per inspirar, expirar bé, i tornem, pugem cames inspirant. Un cop les tenim elevades, comencem a fer el moviment de columna expirant cap endarrere. Separem una mica obertura a cames, inspirant i mostrant talons. I fem aquesta baixada molt lenta, fent una expiració profunda. Marcant aquí, vèrtebra a vèrtebra, damunt de la màrfaga, fins que toqui el sacre. Un cop això, baixem cames, lentament, i tornem a poc a inspirar. Si us hi fixeu bé, aquest exercici, el rollover, tirarem molt, treballarem el quadrat lumbar, a més estirem a la zona dels isquios. Llavors, aquest seria el que us proposo pels principiants o per la gent que teniu una mica de dolència a la zona baixa de l'esquena, però si voleu posar una mica de gradient més alta, faríem el mateix, però tocant els peus al terra. Com farem? Continuaríem estirats de cúbit supí. I a poquet inspirem cap amunt. Expirem, baixem. I fixeu-vos ara. Els peus toquen al terra. Inspirem, separem. Marquem taló. Igual que abans. Baixem lentament, expirant. Últimes lumbars, sacre. I un cop això, relaxem. Baixem cames fins a baix. És un exercici molt complet. Treballem tota la cadena posterior. I us el recomano que el feu a casa. Llavors, tant per principiants i en variant per gent una mica més experimentada, el que proposo jo és dues sèries, deixant entre sèrie i sèrie uns 2-3 minutets de descans, de 4 repeticions cada una. És a dir, faríem les 4 repeticions, acabaríem, descansaríem 2-3 minutets, i un cop passats tornaríem a fer 4 lentament per continuar treballant doncs, tota la columna. Molt bé. Següent exercici, el segon, el one leg circle, és a dir, fer cercles amb la cama. Aquí treballarem molt bé la cadera i tota la cama. Què farem? Ens estirem de cúbit supí. Ben estirats. Braços al lateral del cos. No levem aquí cervicals. I què farem? Pugem la cama inspirant. I comencem a fer cercles. Intentem-los fer ben grans. Però abans de començar sempre
maluc ben anclat, transvers, és a dir, zona abdominal activa, maluc, i intentem de no fer rotació de columna, sinó que maluc anclat, i aquí simplement fem moviment de cap. Què farem? Expirem cap a mig costat, i inspirem l'altre mig, fins a l'inici. Expirem, i inspirem, ben gran el cercle. Expirem, i inspirem. Si us hi fixeu, i pot costar molt si és el vostre primer cop, sí que fem el cercle gran, però el que pot costar una mica més és la coordinació amb el sistema respiratori, és a dir, la inspiració-expiració. Si us hi fixeu, faig meitat d'inspirar, meitat d'exhalar. Començo exhalant i després inspiro, però també es pot fer tot un cercle d'exhalació, tot un cercle d'inspiració. Això, cadascú al seu ritme. Però jo us aconsello que et fem meitat de volta exhalació, meitat inspiració. Si no, no passaria res. I faríem el mateix amb l'altra cama. Llavors, què us proposo? Això seria una mica ja més per gent una mica més experta. Si hi ha algú que li costa una mica o té una mica de dolències i té una mica de dolència al fer aquest cercle, el que proposo és posar l'altra cama, a més de les dues, amb extensió de genolls, la cama de suport, de recolzament, flexió de genoll, braços al costat, i farem el mateix amb l'altra cama, però tenim aquest suport aquí que ens fa que la cadera estigui més estable. I faríem això. Inspiració aquí dalt i comencem. Jo el que proposo aquí és fer dues sèries. Primera, 10 en cada cama, com he fet ara. Si us hi fixeu, què he fet ara? He començat de fora cap endins. I fer una segona sèrie, també de 10 repeticions, al revés, fet de dins cap enfora. És a dir, el que he fet abans pujant i abans estava fent d'enfora cap a dins, poso al revés, comencem d'aquí i de dins cap enfora. Expirem, inspirem. Llavors faríem això, cada cama, 10 repeticions, primer d'enfora cap endins, deixaríem també 2 minutets de descans, i després faríem això, al revés, d'endins cap enfora, sempre treballant les dues cames. Molt bé. Sobretot amb aquest exercici, què implicarem a part del recte abdominal? El psoas ilíac, la musculatura que ens passa aquí al tren inferior, doncs l'estiraríem bastant, treballaríem el psoas ilíac. Llavors, anem a l'últim exercici. Aquest es diu el rolling like a ball, és a dir, rodolant com una pilota. Aquest ens anirà molt bé per treballar els músculs de l'esquena, sobretot per relaxar-los, els músculs erectors de l'esquena i tenir activat també la zona abdominal. Proposo una única sèrie, sense variants, aquest fàcil, l'únic que us diré dues coses que no s'han de fer. Què farem? Escrutem juntets, aproximem genolls cap a la zona pectoral, les mans sota la ròtula, i les dues coses que no es poden fer, farem una sèrie de 8. No podem tocar amb els peus al terra, ni recolzant-se amb el cap a darrere, és a dir, lumbars dorsals, una mica de cervicals, però si us hi fixeu, el cap no toca darrere i els peus tampoc, sinó que estem fent treballar, tenir activat el centre de gravetat, que és a dir, la zona abdominal, que ens fa fer aquest equilibri, i els músculs erectors de la columna els estem donant una mica de tranquil·litat i els estem relaxant. Un cop acabem, inclús podem comprovar i afegir una mica més de component que ens treballi la zona abdominal estant simplement amb el gluti al terra i aguantant cames a l'aire, i faríem això, una sèrie de
8 repeticions. Doncs bé, com us dic, sempre avui hem fet aquests 3 exercicis que estan també dins del mètode Pilates. Un cop acabat, com sempre, tornem a la calma, inspirem, expirem, relaxem. De genolls, mans damunt del quàdriceps, pugem de cuclilles i tindríem la sessió. Llavors, ja teniu molt de material, ja teniu 9 exercicis, 3 de cada sessió. Podem començar a combinar una miqueta, l'únic que aquests 3 doncs, són nous, abans de res practiquem-los a casa i a veure què tal. Ens veiem a la següent sessió. Salutacions!